definir la paraula documental és molt complicat. I potser necessitaríem un documental per contestar-la. Una aproximació a la realitat. És visió creativa de la realitat. La interpretació creativa de la realitat. Llibertat. Ojo, vida. Aquesta voluntat de metàfora, jo crec que és el que dona sentit al documental. Si algo defineix el documental i el fa atractiu és el risc. Un cert punt de vista, una mirada autoral i alhora que hi hagi una vocació artística. Un documental és una pel·lícula. Però cadascú mira i és capaç de veure les coses d'una única manera. Nosaltres ara sortim d'aquí i passem pel mateix barri i estem veient pel·lícules molt diferents. O sigui, passant pel mateix lloc i anant junts i sense càmera, cadascú està veient coses diferents. L'objectivitat és una fal·làcia absoluta. Evidentment està seleccionant i un punt de vista subjectiu. Vosaltres sou subjectius quan feu aquesta pel·lícula. Jo sóc subjectiu quan escric, els documentalistes són subjectius quan fan les seves pel·lícules, però l'objectivitat no. Je laisse volontiers tomber les épis de blé pour prendre la caméra. Ces nouvelles petites caméras, elles sont numériques, fantastiques, elles permettent des effets stroboscopiques, des effets narcissiques et même hyper-réalistiques. El debat de l'objectivitat. L'objectivitat, en realitat, ja sabem, no existeix. Existeix l'honestitat. Home, o no existeix, i això ja depèn de cadascú. Però l'objectivitat no pot existir perquè jo diria que és impossible. Però, a més, hi ha una qüestió ètica. Jo crec que és convenient que no existeixi l'objectivitat, perquè l'objectivitat és una gran trampa. What does that person look like? You. Me? Her. Him. Really? Camera guy. Anybody. There could be a gun in the camera. I don't know. Per més que vulguis, sempre estàs manipulant. Estàs manipulant la realitat i estàs manipulant les imatges, que ja les manipules en el moment que les prens. Des del moment que hi ha un punt de vista que tu esculls on poses la càmera, esculls què montes, què no montes, quina part de la declaració poses, quina no. És purament subjectiu. No volem aquest pla, no volem l'altre. I a la sala d'editatge, més del mateix. No has filmat això des de tots els punts de vista d'allò que està passant, sinó que ho estàs filmant des del teu punt de vista, no? Pot ser un pla cenital, pot ser un primer pla, pot ser un picat, un contrapicat. Per tant, és que estàs canviant el punt de vista i estàs ficcionant, estàs fent una ficció d'allò que està passant davant teu. Que la subjetividad de cada persona es lo que marca los límites. Y yo es que no tengo límites.
És molt difícil, des del punt de vista teòric, marcar els límits, i és una cosa que a mi realment m'ha preocupat més aviat zero. Això jo penso que els límits de la ficció i el documental es barregen molt. La diferència és ficció des de mons construïts ficticis i el documental des de la pròpia realitat. Per tant, els materials del documental són la realitat. Llavors, és un repte treballar amb aquests trossets de realitat que pot captar i després en el muntatge quina versió em donarà d'allò que ha vist. Per tant, el documental no és una còpia de la realitat ni pretén ser-ho, sinó que el documental et permet obrir portes idealment insospitades a la mateixa realitat que compartim. Y lo bueno de los documentalistas es que somos libres, que la libertad de hacer lo que te dé la gana y de contar al mundo como de verdad lo sientes, eso no te lo quita nadie, y eso en el cine no està. El repte que té un documentalista d'autor és que se suposa que treballa en un gènere que no ha d'escriure i somiar primer un guió i després passar-li a uns actors, sinó que ha de partir de seqüències i de coses que grava de l'entorn de la realitat. Jo no hi veig masses diferències entre una obra de ficció també d'autor, que és agafar i el que tu tens al cap posar-ho allà, no? Hi ha gent que li agrada molt explicar històries i en canvi hi ha gent que li agrada molt més experimentar, no? En aquest cas seria el documental de creació. Jo crec que la hibridació del documental és una cosa que ha existit sempre, no? Jo és una cosa que sempre els dic als meus alumnes el primer dia de classe. És a dir, quan parlen, quan sents això de és que hem fet una pel·lícula que el que fa és barrejar ficció i documental, jo sempre desconfio. I als meus alumnes els dic, desconfieu, perquè si anem a veure Nanook, que és com el pare del cine documental, Nanook és una pel·lícula tant de ficció com qualsevol altra. I aquesta hibridació, diguem-ne, estaria en la llavor pròpia del gènere documental, no? O sigui, el documental no és la realitat, ni no és la mostració de la realitat, és jugar amb elements de la realitat i posats en escena. Un dels terrenys més fèrtils actualment justament és l'exploració d'aquesta frontera que cada cop és més difusa, d'aquests dispositius que donen veracitat en pel·lícules de ficció o en falsos documentals, com dispositius de ficció que estan integrats en el documental. De fet, últimament hem jugat molt a barrejar-los i fem els falsos documentals i una cosa que et fan creure que és ficció resulta que no ho és, o una cosa que sembla que no és ficció o és. Jo crec que tot és possible. Jo formo part de l'escola que considera que tot es pot barrejar, però que, per exemple, no considera documental el fals documental. La vida es un fake, ¿no? La vida es juego y la vida es un fake, ¿no? Y toda vida que merezca ser vivida tiene que tener, yo creo, muchas tintas de fake, ¿no? Ya el gran Orson Welles con Fraude, ahí lo demostró, ¿no? La representación no es nada fácil, ¿verdad, François? Al principio, como siempre, a todos ustedes les hice una promesa. ¿Recuerdan? Les prometí que durante una hora les diría solo la verdad. Esa hora ya ha pasado. En los últimos 17 minutos he mentido como un loco. Aquest m'ha enganyat, no? I si t'he enganyat, que tingui un sentit que jo t'enganyi, perquè pot estar bé que jo t'enganyi o que jo pugui jugar a l'engany, no? Però ha de tenir una raó, ha de tenir una explicació, ha de tenir... L'important és que no quedi una pizza de diferents coses sense sentit, sinó que tot tingui un perquè, una raó de ser i que sigui orgànic. Si aconsegueixes això, que tingui aquesta coherència interna i aquest lligament intern, tot val. Si pots posar coses sense sentit d'una forma arbitrària, doncs allò quedarà un pastel.
nou documental és un documental híbrid, completament. Híbrid de realitat i ficció, híbrid de subjectivitat i objectivitat, híbrid de formes de documental diferent, dels nous diaris fílmics, dels autorretrats, del documental biogràfic, etc. Sobretot aquest aspecte, és a dir, el que podríem dir-ne el gir subjectiu del documental. Sentimos, representamos, reinventamos nuestra vida a cada momento, ¿no? Jordá lo hacía, Guérin también lo hace, ¿no? Herzog, Welles, todo. Renovarse o morir, vamos. El cine de no ficción para mí es un magma infinito, exuberante, en el que cabe de todo. El documental de creació està totalment relacionat amb l'art, evidentment, perquè és l'art d'explicar una història. I precisament, si ets autor d'aquella història, li has de posar la teva empremta i ha de tenir l'originalitat teva, la teva manera de veure, la teva manera de mirar. Per descomptat que es poden considerar obres d'art, no tots, però molts sí. Jo penso que el cinema, evidentment, està reconegut com un art, i dins d'això les obres més d'autor, són una peça que és totalment... que no hi ha ningú que hagi interferit en la visió de l'autor per aquella peça, com podria ser un documental de creació, doncs jo penso que sí, que és art totalment. I en els últims anys resulta que el món de l'art està mirant de nou a la imatge en moviment i bàsicament, o curiosament, està mirant sobretot al registre documental. I per tant comença a haver com una mena de maridatge, o bueno, maridatge és molt, però d'un cierto noviazgo, podríem dir, entre el món de l'art, entre la institució de l'art i el cine documental i els cineastes documentals. L'artista té aquesta vocació de dir, hòstia, de voler expressar, de voler manifestar-te tu a través de l'obra que estàs fent, no? És artista en aquest sentit, entenent que l'art actualment no és també aquella qüestió elitista de tipus simplement contemplatiu d'alguna manera, sinó que l'art actualment està molt lligat al coneixement. És a dir, art i coneixement s'estan trobant també. Per tant, el documentalista com a artista és un activista. Per tant, per ser documentalista, home, potser no necessites uns estudis reglats, no sé quins serien aquests estudis reglats. Ara, necessites conèixer la història del cinema documental. Perquè si coneixes la història del cinema documental, tu pots fer una proposta dins d'aquest terreny, innovadora. No pots fer-la si no coneixes la història del cinema documental. Perquè no saps on t'estàs movent. Però això passa amb el documental i amb tot. No pots escriure una poesia innovadora si no coneixes la història de la poesia, o una novel·la innovadora si no coneixes la història de la novel·la. O no pots pintar un quadre innovador si no coneixes la història de la pintura. Me ha cogido la goma. Ha sido él. ¿Están limpias? No. ¿Estaban más sucias hace un rato? Sí. Jo crec que tothom pot produir productes audiovisuals, i a més tenim el dret a fer-ho. I tenim el dret a dir la nostra, i no només els professionals han de ser els que ens miren i ens retraten. Jo crec que tothom té dret a fer-se l'autorretrat, a dir la seva audiovisualment. Una altra cosa és ja ser un artista de la narració audiovisual. I aquí, d'aquests, n'hi ha molt pocs. Que tu intentes explicar, fer una pel·lícula documental de creació, sí, que te n'en surtis i que realment aconsegueixis una pel·lícula singular. Aquí hi ha molt poca gent que ho aconsegueix.
Cada un d'aquelles persones que ha arribat a una orquestra simfònica és una persona que ha desenvolupat un coneixement molt especial sobre l'instrument que toca. Però, esclar, tots aquests instruments, per la seva banda, no conjuntarien. Necessiten algú que estigui allà i que vegi el concepte general i que sigui capaç de portar-lo cap a un àmbit. Per tant, aquesta és la funció del director d'orquestra. De trobar el llenguatge comú. El director de cinema, del cinema comercial, és això. Ara, el documental. Què passa? Que en el documental, i sobretot en el documental actual, que és molt més personal, aquest director com a orquestra es converteix en una altra cosa, perquè el director de documentals es converteix quasi en un escriptor. El documental entra dintre del gènere artesanal i és, per les productores, un gènere marginal, no sé que sigui una productora molt petita que està especialitzada només en documental. Yo realmente soy como una especie de productora fantasma y autónoma. Casi todo depende de mí, ¿no? Yo soy y existo y todo lo que he hecho es gracias a Internet. No he tenido que ir chupando culos ni buscarme eso, el desgaste de buscarte megaproductores, porque yo lo tenía muy claro, que yo quería controlar todo el proceso, gestionarlo yo todo, ¿sabes? Depèn, vull dir, jo crec que depèn del tema que facis, depèn del documentalista, de la persona, de l'autor i de la seva mirada i de la seva visió, que fa que potser el documental es faci en la preproducció, el documental es faci en la producció i després en la postproducció, o el documental es faci molt en la postproducció, depèn. Un bon documentalista o una bona documentalista és aquell o aquella que, evidentment, posa tota la cura del món en tot el procés, que no es despista. I sí que és veritat que hi ha cineastes que potser els agrada més posar l'esforç en una part i l'altra la descuiden una mica, però entre els grans noms no hi ha ningú d'aquests. Té molta importància la realització, el muntatge, el punt de vista en el que s'ha col·locat el realitzador, la realitzadora. Crec que no s'entén una cosa sense l'altra, és impossible. Sí que és veritat que el muntatge és la cuina, però, clar, tu el plat només el faràs amb allò que hagis trobat al mercat. És a dir, que són imprescindibles. Sobretot, no busquis el plat que no tens, no el pots buscar a la sala d'editatge, perquè si no l'has fet, no l'has fet. I el que... O sigui, tan essencial és una part com l'altra. Una de les preguntes més importants que tu t'has de fer, jo crec, davant d'una història és jo on em col·loco, des d'on miro aquesta realitat. Quina interacció tinc amb aquella realitat? I això comença des del primer moment que tu penses com explicaràs aquesta història. Primer, la història que tu abordaràs i després com et col·loques tu en aquella història, com a autor. El montaje, o sea, el poder ilusionista del montaje, ¿no? La magia, la capacidad, porque en el fondo somos manipuladores, ¿eh? Pero claro, manipulamos la realidad. Yo, por lo menos, para mí, todos los procesos son, para mí, la preproducción, producción, postproducción, es importante, pero en el montaje está el alma, vamos, lo decía el Kuleshov, el efecto Kuleshov. De los contemporáneos de Kuleshov, Sergei Eisenstein combinó estos experimentos con la ideología marxista para realizar filmes de fervor revolucionario. Consideraba el montaje como la historia, una lucha de imágenes e ideas. Hay que ir a la realidad, ahí está después la ética de cada uno, ¿no? Yo me quedo 1000 veces más con la ética de mi Patino, de mi Herzog o de mi Bardà que con el Michael Moore, que no lo puedo ver. Però normalment és molt important tenir-ho tot molt clar abans d'anar a gravar i llavors un cop graves que sigui, però és que depèn, perquè clar, el Wiseman, per exemple, és un tio que no es documentava i feia una preproducció zero, anava a un lloc, ficava la càmera
i comença a mirar i allà comença a generar material i després aquest material, allà on descobreix la pel·lícula és a la sala de muntatge. Jo crec que el documental no serà mai una forma cinematogràfica majoritària. Si pensem en el documental més, diguem-ne, convencional, més televisiu, per dir-ho d'alguna manera, la gent està acostumada a veure la televisió i, per tant, no pagarà mai per anar a veure a la sala de cine. Perquè diu, doncs això ho puc veure a la tele, no pagaré mai per anar a veure al cine. I si pensem en un documental una mica més arriscat, més innovador, llavors són ja un tipus de producte que atrauen a uns públics molt determinats. O sigui, són pel·lícules tan pensades per nínxols de públics. Públics de museu, de festival, unes jornades concretes. Quan va arribar a la televisió, els cinemes van deixar de projectar documentals perquè la televisió els estava projectant, els estava donant cada dia un succedani del documental perquè normalment no feia el tipus de documental creatiu, estètic, sinó una altra cosa, però ho va absorbir. Llavors el sistema era televisió. El que ha passat ha estat que la mateixa televisió que va, diguem-ne, en algun moment matar el documental, l'ha revifat. Per què? Perquè han sortit les propostes multicanals, etc., canals temàtics, i aleshores això ha produït la necessitat de nous documentals. Finalment, sigui de manera artesanal, sigui de manera industrial, algú ha de pagar per allò que estem fent. I perquè algú pagui per allò que estem fent, doncs o ha d'estar subvencionat, perquè es consideri que sigui un art que cal subvencionar, o ha d'haver-hi un mercat per això. El públic que va veure un documental de creació no serà un públic mainstream, però sí que hi ha el seu públic, són obres que tenen un component pedagògic, un component emocionant, un component artístic, i això, si s'educa a poc a poc al públic i se'ls fa veure que són films que els poden atraure i que es poden emocionar amb allò, doncs cada cop hi anirà més gent. Yo creo que es la dictadura de las audiencias, ¿no? Que lo que el público pide es lo que le vamos a dar. Y que en esa reeducación, alfabetización audiovisual es donde está el futuro, ¿no? Jo crec que un productor o un autor de documentals de creació no ha de menysprear cap canal de distribució. És a dir, jo crec que té cabuda en el circuit de festivals, ha de tenir cabuda a les televisions i als canals de distribució massiva, audiovisual, i que no s'ha de desaprofitar qualsevol oportunitat. La suerte es esa, ¿no? Que nosotros para distribuirnos, a que no seamos ahí, no estemos en las salas comerciales y demás, hay un circuito de festivales estupendos, ¿no? Tots els festivals temàtics, el gran nombre de festivals que s'estan fent són, de fet, el més important d'aquests festivals, i per això cal estar en favor d'ells, són llocs d'exhibició, és a dir, de projecció, de material que no es veu en un altre lloc. El festival és com tot, és una manera de... és un altaveu, és un donar-hi, és un posar, és un
és un donar visibilitat a documentals i a programes que quan els poses en una sala o quan els poses a la televisió, saps que els veurà molt poca gent. Un festival sempre et dona aquesta major visibilitat perquè fas que se'n parli, perquè probablement obligues que els mitjans se'n facin més ressò. És això. D'alguna manera els festivals marquen tendència, perquè després, clar, la gent que va al festival, que és la gent que està interessada, és el que veu i diu, això és el que s'està fent, doncs m'interessa més o menys, o pots discutir si m'agrada o no m'agrada, però veus, d'alguna manera els festivals el que marquen són les línies de tendència, encara que soni una mica a moda, a passarel·la de moda, però bueno, és una mica és això. Barcelona. Jo crec que el documental és un gènere amb un enorme prestigi, però amb un enorme prestigi perquè ens acosta de la realitat i perquè ens parla de la realitat. Clar, el documental de creació és com dir, ja és fer un gir amb això i dir, jo la realitat la utilitzo per expressar-me artísticament i perquè vinguis a veure la meva parida personal. El mechero este no es un simulacro de mechero, es auténtico, mire. Y una llama equilibrada en gases i en proteïnes, ja equilibrada, ja. Està molt bé i en alguns casos allò es fan treballs verdaderament artístics i verdaderament encomiables i realment està molt bé seguir per aquesta línia, però això té un públic molt limitat i probablement el que hem de saber és si a Catalunya i a Espanya hi ha prou públic per a aquest tipus de gènere. Com a sortida professional ho veig difícil. És a dir, costarà perquè no hi ha molt mercat. Com a sortida artística ho veig fantàstic. La digitalització dels mitjans en general ha canviat la manera d'enfrontar-te com a documentalista al valor d'una imatge. I per tant, a partir d'aquí és com que tot explosiona, no? O sigui, és un món radicalment diferent al que podia haver fa 20 anys. O sigui, però radicalment diferent. O sigui, el cap d'un documentalista format en els anys 80 del segle passat no té res a veure amb el cap d'un documentalista format en aquesta primera dècada del nou segle. Res. Ara, clar, agafes qualsevol càmera domèstica d'aquestes mini-DVs, per exemple, o qualsevol càmera petita, que et dona prou qualitat d'imatge i pots fer el que vulguis. Ho pots muntar a l'ordinador de casa, fins i tot les plataformes d'exhibició, abans dèiem no dels cineclubs, que si festivals, que si sales comercials, però que tens la millor sala gairebé. No la millor per qualitat d'imatge, però sí perquè arriba més gent, que és internet, no? Ja fa centenars d'anys que, com a mínim a Europa, la majoria de gent sap escriure. I no per això tothom som novel·listes o narradors. És a dir, una cosa és les possibilitats que se't dona i una altra cosa és que siguis capaç de construir una història i no únicament això, sinó que hi hagi algú que la publiqui i que la distribueixi i la faci arribar a la gent. Per tant, el tema no està tant en la captació com en l'accés de la resta dels humans cap a aquesta filmació. Que això és més fàcil ara que abans? Sens dubte, sens dubte. Però al ser més fàcil també hi haurà molta més gent que ho farà. Per tant, també hi haurà molta més competència. Per tant, l'accés també serà més difícil. És una mica el mateix que passa amb escriure a màquina i escriure a l'ordinador. Clar, abans d'escriure a màquina tu començaves a escriure a màquina i, ostres, allò, tornar a refer aquell escrit havia d'estar molt malament per fer-ho, tiraves endavant, no? Jo crec que ara la tecnologia fa que puguem escriure millor
jo crec que ara s'escriu millor, ho tenim tot per escriure millor, si després no, perquè et permet reescriure, perquè pots tirar enrere, perquè pots tornar sobre... Escriure, sobretot, és l'exercici d'escriure, sobretot és l'exercici de reescriure. I en el fons l'exercici d'explicar històries amb imatges també és escriure amb imatges, i escriure amb imatges, si tens la possibilitat de fer, refer, tornar a passar, això la tecnologia t'ho permet. Les possibilitats són moltíssimes. Ara s'han de saber fer servir, aquest és l'altre. Això no vol dir que tot val, que hi ha gent que es pensa que ara tot val, jo agafo, no tot val, o sigui, tothom sap escriure, i és molt fàcil perquè necessites un llapis i un paper, ara ja no escriu ningú amb llapis i paper, però que tothom sàpiga escriure no vol dir que tothom sigui un bon escriptor. I l'eina no és una càmera digital, l'eina és la digitalització de tot el procés. És a dir, tot ha canviat i, per tant, això fa que el valor de la imatge en si i de la relació d'aquesta imatge amb el món real canviï. El documentalista, en aquest sentit, és el personatge privilegiat de les transformacions actuals, perquè està dominant un mitjà que té aquest peu a la realitat i té aquest altre peu a l'art. I es mou en aquesta subjectivitat i acull les diferents tradicions expressives del segle XX. Això es produeix en molts àmbits, però en l'àmbit del documental és on es troben tots els nivells d'aquesta transformació. El llenguatge audiovisual i els mons virtuals que aconsegueix són i seran el consum majoritari. Per tant, el documental de creació jo crec que té més possibilitats que mai dins el que és la producció audiovisual. I sobretot perquè com ara és molt més fàcil arribar a tothom a través de la xarxa, expressar-se audiovisualment d'una manera personal i creativa, jo crec que es el millor moment per fer-ho. Las comunidades en red las hacemos los usuarios y es el gustazo eso de repente encontrar gente que tiene tus mismas afinidades, que mueren con Werner Herzog, que sabes que les gustan los mismos fotógrafos que a ti o leen lo mismo y ahí se dan como una especie de brainstorming y de reseteados del cerebro y de lluvias brutales de ideas y de pasiones que són un subidón també, no? Penso que gràcies molt a internet i gràcies molt a l'accessibilitat de tot tipus de producció audiovisual, doncs la gent s'atreveix a experimentar, a provar. Canibalismo audiovisual de la era YouTube, ¿no? The internet is like this new human experience. At first, everybody's going to like it, but there will be a fundamental change in the human condition. One day, we're all going to wake up and realize that we're just servants. It's captured us. Advance the inevitable. This is going to happen. Let's try it now. It is our function as artists to make the spectator see the world our way. People want 15 minutes of fame every day. So we built a bunker and showed them the future. També és cert que és una qüestió de tamany de pantalles. Clar, documentals de creació d'autor no necessàriament han de fer 50 minuts de durada i no necessàriament han de passar per televisió i com hem estat consumint fins ara, en el segle XX, diguem-ne, amb una televisió generalista i convencional. En la xarxa tenim moltes possibilitats de distribuir aquests documentals. I aquests documentals poden ser de molts tipus i de molts durades i pensat per diferents tamanys de pantalla. Jo podria fer-te un documental de creació que durés pocs minuts i que el poguessis veure en el teu mòbil.
I ara tenim una sèrie de tecnologies que són clarament tecnologies del jo, perquè són tecnologies de l'autoconsciència, és a dir, del poder pensar el món, però a més pensar-lo a través d'aquesta consciència personal. Per tant, el jo torna a estar, d'alguna manera, en un punt central. I això ho expressen els nous documentals. Que ara és tan fàcil dir coses que queda molt en evidència quan no tens res a dir. Abans, ostres, abans era molt important, o sigui, era molt clar, sabies algú que sabia escriure molt bé perquè era més difícil escriure. Ara és més fàcil escriure, és més fàcil allò, a l'estàndard és molt més fàcil tenir-lo, no? Doncs ara torna a ser fonamental tenir alguna cosa a dir. Da la sensación que no saben hablar. Siempre lo mismo, todos no son iguales, yo no sé decir, y hay de todo y todos no somos iguales, y ahí no saben. Tenir una mirada que sigui diferent a la dels altres, tenir alguna cosa diferent a dir, tenir alguna cosa que sigui realment nova, alguna cosa que realment sigui oportuna, alguna cosa que realment es faci escoltar. O sigui, ara és molt més fàcil parlar, però és més difícil que t'escoltin. Plonger 24 heures dans un monde inconnu pour une aventure à l'échelle du centimètre. Dans cet univers, le sablier du temps lui-même s'accélère. 1 heure pour un jour pour une saison pour une vie. Un film magique avec tous les acteurs du microcosmos. Perspectives de futur, doncs, no sé, crec que ara mateix, ara estem en crisi, no? Tot s'ha de veure negre en principi. No, però sí que és veritat que jo crec que ara, en els últims anys, estem com en una cresta de l'ola, d'una certa visibilitat, d'una certa circulació pública, d'aparició d'events, de coses que fan que el documental tingui una certa visibilitat, però és molt possible, i amb això jo no sé si la crisi tindrà relació o no, però és molt possible que en els pròxims anys aquesta empenta perdi una mica de força. Nilalapo asubuhi na kuwaza ewe wangu Tanzania, Tanzania, jina lako ni tamu sana. La perspectiva jo crec que és molt positiva perquè aquest cinema de la realitat és absolutament necessari. Vivim en societats complexes. Aquesta complexitat social, les formes habituals d'art no les havien donades, perquè donaven un aspecte només, una de les capes d'aquesta possibilitat. Els nous documentals estan examinant diferents capes, subjectives, objectives, artístiques, polítiques, etc. I, per tant, en aquest sentit, estan produint una via complexa per entendre una realitat complexa. En aquest sentit, el futur em sembla que és exitós, però és important que ho sigui, perquè és un instrument absolutament necessari. El documental està creixent molt, amb produccions de tot tipus, està creixent l'interès, per això surten tants festivals. No crec que arribi mai a ser un objecte de consum majoritari ni massiu, ni pel forro, però
que hi ha una part de moda que també es desinflarà, això també, amb els grans números em refereixo. Bueno, sobretot s'està intentant trencar una mica la narrativa clàssica i intentar descobrir cadascú a la seva manera noves formes de narració. Llavors, com que cadascú busca la seva, doncs no es pot fer ni una definició cap on està anant el nou documental, sinó que és com una planta lliure que va creixent i cadascú va... Algunes branques moren pel camí i d'altres tenen continuïtat. Una frase del Guerra, que era un torero, que era molt d'aquests així, saps, allò... Un torero d'aquests així molt polèmic en la seva època, no? El Guerra. I el Guerra, o sigui, una de les seves frases preferides era «Yo toreo y los demás trabajan». Doncs jo crec que això és una mica el documental. El documental és algo que no és treball, és algo que està per sobre del treball. Quien no actúa engendra la plaga, William Blake, ¿no? A mí ese pintor visionario me encanta, ¿no? Le decía, quien no actúa engendra la plaga, ¿no? Y hay que actuar, ¿no? Tenemos la sartén por el mango, ¿no? Para actuar, ¿no? El futur del documental, amb una paraula, hòstia, és que és molt difícil això, amb una paraula. Ho he de pensar. Miquel Martí Pou. Tot és possible. I tot està perfecte. Wow, yo lo veo como algo raro, estimulante, exuberante, híbrido. Pues sí, creatividad. Como unas reinvenciones narrativas, mestizaje. Es como un nuevo siglo de oro del documental otra vez, ¿no? El futur del documental ja no és el que era. Dos paraules més que una, no? Una expressió, no sé com dir-lo. Seria un moment d'una certa confusió, però que aquesta confusió és bona, no és dolenta. O sigui, m'agradaria pensar que aquesta confusió en el que tot està barrejat, una barreja, una escudella on la cosa està molt... però que això és bo, perquè això li dona vitalitat. Que no es pot dir amb una frase cap on està anant, però sí que està treballant molt en aquesta frontera que dèiem abans, entre la ficció i el documental clàssics, doncs intenta treballar aquest terreny fronterer. Que podríem dir una frase, no? Jo crec que el documental de creació existeix i existirà sempre que hi hagi algú amb ganes d'explicar una història i a la seva manera. Complexitat, exacte. Crec que aquesta és una aposta de futur, la complexitat. Estem en un món complex i l'estem intentant articular, esbrinar i pensar en forma simple. Per tant, la complexitat és la paraula del futur.
jo crec que el documental com a gènere és un gènere sòlid, és un gènere que cada vegada més va guanyant públic perquè per les televisions és un gènere que els dona prestigi i que no és tan car com la ficció. Després perquè cada vegada tècnicament és més fàcil la producció dels documentals, accedir a formes diferents, veus diferents que estan arribant al documental. I finalment jo crec que el documental sobretot és un compromís amb la realitat. No podem dissociar el fet que el documental es basa en la realitat. El documental, a diferència de la ficció, és que pren base en la realitat. I això, intentar explicar la realitat d'una manera que va més enllà del compromís periodístic amb la notícia, que és el que d'alguna manera estem acostumats a veure a través de la televisió, jo crec que això és una cosa que cada vegada hauria d'anar més i que cada vegada hauríem de tenir més fam de veure documentals, perquè a través d'un documental podem entendre la realitat. A través d'una notícia ens assabentarem del que ha passat, però no entendrem les claus del per què ha passat. I això o és via documental, o és via un llibre, o és via un debat d'aquest de 2 hores. Difícilment, si no és a través d'aquests mecanismes, podem arribar a entendre el món que ens envolta.